l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. La Madalena i el Castell Vell. Llegenda: la incerta odissea de Qualet, de Pasqual Mas i Uso. Era una formosa matinada de febrer. Qualet no comprenia com havia anat a parar aquell pla, ni per què havia seguit la gentada encoratjada, ni per quins 5 cèntims de trellat s'havia deixat arrossegar com un bé embadocat que, en ignorar els perills de la riada, se l'emporta al corrent com un fardell de llana. Durant el trajecte, en més d'una ocasió havia estat a punt d'aturar-se, i en no poques vegades havia estat a un tres i no res de desfer el camí fosc que l'encaixonava com un túnel negre i amenaçant al bell mig de la nit, però sense massa convenciment. Pas rere pas, s'havia deixat acomboiar i havia anat a fer cap allà on els que acabdillaven l'expedició van establir que era el lloc i l'hora d'establir el nou campament. Ara estava allí, sí, i no estava pas sol. Quantes vegades l'havia advertit l'avi dels perills d'actuar sense reflexió. Amb parsimònia, gallat en mà, l'avi el prevenia contra els actes que es duien a terme sense pensar-ne les conseqüències. Calia sempre, l'aconsellava el seu ascendent, aturar-se uns moments per a midar els avantatges i els inconvenients d'una aventura. Això sí, no sempre, només quan l'empresa era consistent i sòlida. Tampoc no calia estar-se 3 hores pensant si em grate l'orella o no. Per això, el Qualet no les tenia totes, ja que havia deixat al parer de la resta el fet de sospesar els beneficis o els malguanys del viatge al qual s'havia encomanat. I si tots estiren al pou, tu també t'hi hauràs, li haguera dit l'avi per dissuadir-lo d'escometre un acte sense reflexió. Si estàs bé, no et meneges, li haguera insistit. Sí. Fet i fet, ja no hi havia solució. Amb totes les temors del món i un bon cabàs de dubtes, s'hi havia deixat portar, i allí que s'havia plantat amb companyia de tota una gentada disposada a fer niu novell. També ací, l'avi li haguera dit allò de no et deixes les sendes velles per les novelles, però allí estava el Qualet, al final de la caminada nocturna, paladejant una dubtosa i confusa satisfacció. Tanmateix no feia gaire, abans de creuar el barranc i de xafar terres de sauló benèvol i fèrtil, tan diferents de les del secà auster i rígid des d'on ell procedia, se li va passar pel seny que el governava en la vida que potser, si creuava la Rambla, perdria tot allò que l'havia mantingut ferm i arrelat a la seva casa. Més enllà del barranc, havia avaluat què se m'ha perdut. Quina de grossa i peluda els haurà picat als motilons set ciències que han decidit l'abandó de la terra que ens ha vist obrir els ulls a la vida per a fer via allà on fa cau vés a saber quina bestiola. Parrinava mentre es gratava el cap furgant sota la gorra. Sense llei i remei, el va vèncer el gregarisme i va deixar-se conduir pel senderi aliè, catalitzat per la veu de la majoria, i amb decisió titubejant es va romangar els camals per vorejar el fil d'aigua que abeurava el barranc, els corrins dels ruixats hivernals d'arrels, que alimentaven els agullons dels joncs i els raücs de les granotes primerenques. Era la segona vegada que es mullava els peus en poc més d'una horeta, i a ell, l'aigua, menys que als gats. Una bona estona abans, assolat pels molins d'un ventijol de gregal que li estorava la pell, mentre lluitava per tal que el fanal no se li apagara, en creuar el rierol que s'esmunyia de la font de la Reina, també havia pensat a desfer el breu bocí de camí que portava fet. Sabia que li quedava un bon tros encara, i com que no estava gens convençut de l'empresa en la qual s'havia encomanat, així com els cavalls que refusen a botar un bancal que jutgen massa alt i arriscat i claven les potes davanteres com a perpals, es va aturar a la vora de l'aigua abans de traure's les espardenyes de careta. No obstant això, es va descordar les vetes del turmell i rumia que et rumiaràs com si els peus foren autònoms de les reflexions que li estiraven el pensament a fer enrere. Després d'un primer pas, l'aigua ferrenca del brollador el tornà a la realitat i es deixà conduir amb mansuetud cap al pla. Aquella va ser la primera vegada que es va mullar els peus. Tot i això, aquesta no va ser la primera volta que va dubtar entre agafar una canya amb el fanal lligat al capxiró o restar a redós del llenç desballestat de la fortificació, com la boca mellada d'un vell, que començava a esdevenir un joquer inhòspit aveïnat amb el malviure i les mancances. Quan la gentada va decidir que el dia era arribat de baixar al pla per establir-s'hi, el van assaltar els primers dubtes. I això que no albirava que s'hauria de descalçar més d'una vegada, però assaltat per la mandra,
va posposar per l'endemà totes les consideracions sobre el que deuria fer quan, preparant el fanalet, ja era massa tard i un nus de nervis li feia cigolletes a la panxa. Qui em mana a mi deixar aquesta mena d'alcàsser rosegat per l'erosió i la desídia i buscar-me la vida en terres tan a prop de la mar desconeguda i traïdora, cavilava. Des del turó que s'havia criat, la cinta blava de la mar era com un llençol de perills que el poblava de ports i de recances. No seguiria la resta cap a la plana, tan propera d'eixa immensa massa d'aigua salada, tan bellugadissa i tan enigmàtica. Però com de contrària és la realitat encabotada a fer-li la guitza al pensament. Ni els consells de l'avi que no havia convocat, ni la por que li pujava per les branques a l'engonal no van ser prou a frenar-lo. Per això, arribat el dia, amb el saquet de què viure sota l'aixella, l'einam de tall ben esmolat que havia heretat de son pare al muscle i amb el cresol encès per a il·luminar la sendera, allí Qualet es va unir a la comitiva nocturna com una cadena expeditiva de cuquets de llum. Fet i fet, fins que el seguici no va dir «Ací hem aplegat i ací ens quedem» i va clavar la fita fundacional, el batec accelerat del cor no va recuperar la normalitat. Finalment, va pensar que aquell lloc, prudentment distanciat de la mar i de tot allò que en poguera vindre, era un bon emplaçament, i s'hi va quedar acompanyat del que ara jutjava com germanor. Dins del seu sarró de la memòria, va buscar què li haguera dit l'avi arribat aquell moment, i no va trobar paraules que l'aconsellaren. Pot ser, l'avi haguera mirat amb els ulls humits per fer-li veure que ja era gran i havia de menar pel seu compte. Amb la resta de companys de viatge, va esperar que el cel s'aclarira i que el sol il·luminara la terra nova que hauria d'atresorar les primeres alenades d'un nou poble.